Aprenents i aprenentes, com esteu? Espero que superbé. I res, estem així de nou per tal de revisar junts una tasca no apta de C2 de l'última convocatòria de la Junta Qualificadora de l'octubre del 2022. En aquesta ocasió hem dispost a revisar la segona redacció d'aquest examen i si algú vol consultar què passa amb la primera, sabeu que en el vídeo anterior la trobareu. En aquesta ocasió, per tal que tinguem també els antecedents per entendre què és el que feia falta fer a la tasca, ens trobem la part de mediació. Sabeu que la segona redacció de la Junta sempre és una mediació i per tal de poder fer-la correctament cal saber perfectament què fa falta en una mediació i què és el que hem de fer. Als cursos ja sabeu que jo parlo sempre sobre el tema i que em sembla imprescindible entendre què podem i què no podem fer en les mediacions, però bàsicament ja sabeu que la part fonamental d'una mediació és que les idees que hem de comentar no són pròpies, sinó que ens les proporcionen. En aquesta ocasió, si revisem l'examen, veiem que l'opció que ha escollit aquesta persona és redactar un correu electrònic a una persona de la colla en la qual li explique la proposta que ha rebut per part d'una companyia elèctrica per a la instal·lació de plaques solars. La informació la teníem en un document, en un correu electrònic també, que rebia aquesta persona i el que havíem de fer era seleccionar la informació i explicar-li-la a una altra persona. Ho dic més que res perquè una de les anotacions que li fan a aquesta persona els correctors és que li diuen que dona per sabuda molta informació del text de partida i pressuposa que el lector coneix les dades de què parla. En una mediació nosaltres som un canal de comunicació, per tant, tota la informació que ens comentava la fotografia havíem de comentar-la en la nostra redacció. I ara veureu, si recordeu els que heu fet aquest examen, el que posava, que en la tasca final no apareix tota la informació. En la infografia que teníem, o millor dit, en la imatge o en el text que apareixia com a base del qual havíem d'extraure les idees principals per a comentar en aquesta redacció, ens parlava de molts aspectes diversos. Sí que és cert que hi havia una part que comentava un poc les recompenses econòmiques que rebrien, però pense que la part principal de explicar o argumentar perquè és una bona opció, en la redacció que anem a revisar es queda un poquet curta. Per tant, comencem i en aquesta ocasió veiem que la tipologia està encertada perquè és un correu electrònic i sabem realment què és el que hem de fer. Tanmateix, veieu que així en la part de l'assumpte falta la paraula assumpte i li posen proposta per a un món millor? Doncs ahí falta assumpte abans. I este per a realment no és que siga incorrecte en valencià, sinó que podem realment menjar-nos la A per un món millor i que siga un poquet de major nivell, però no és una incorrecció total. De fet, en el territori valencià encara mantenim la diferenciació entre per i per a, d'acord? Així, diu, hola Miquel, com et va la nova vida independent, no? Comença per ahí. No és el més incorrecte, però ara seguim llegint. Diu, com et va la nova vida independent? No et veig des de juny i no t'ho he pogut preguntar abans. Sobra. Totalment. És una informació que sobra. No apareix en la infografia, ni en la imatge, ni en les idees que havíem de comentar. Per tant, sobra totalment. Per això li ho remarquen. Diu, he rebut un missatge de la companyia amb la qual tinc contractada, falta una C, com una catedral i és una errada de vocabulari, per tant, una errada ortogràfica, a més. Per tant, és una errada prou greu. Diu, has sentit o escoltat parlar de les plaques solars? Doncs aquesta oferta sembla ser de gran interès. Este, doncs, és incorrecte sempre. Com a connector no funciona mai en la vida, ja vos ho avance, d'acord? El pues que diem al castellà en valencià no podem dir-lo d'aquesta manera. Caldria reformular aquesta frase per tal que tinga sentit i que tinga validesa. Així, per exemple, abans del ja que caldria una coma, que el corrector no li marca la incorrecció, però caldria una coma abans del ja que, i així poca cosa més. Després diu, amb les plaques solars tindràs la teva pròpia petita central de producció elèctrica a casa, concretament a la teulada. Pròpia necessita un accent en la O perquè s'esdruixa-la. Pròpia. I realment aquesta idea que està marcada en blau veieu que no està introduïda per cap tipus de connector ni res similar.
Així cal fer un incís. En escola oficial, o en junta, o en siacoba, quan ens pregunten i ens diuen de fer una tasca que aparentment és de major complicitat amb la persona amb qui parlem, no? Com per exemple pot ser un correu per a un amic o una carta per a un amic o algun aspecte similar, tenim la tendència a baixar el nivell i no podem permetre-ho. Encara que sí que pot ser el context sembla més pròxim i més proper, hem de mantindre eixe nivell, no? Per tant, a l'hora de redactar, connectors i aspectes de nivell com vocabulari és imprescindible que l'introduïm. Per tant, així caldria reformular-ho un poc diferent. I realment el que passa sí és que no explica res més de com funciona ni dels beneficis que pot tindre, no? Perquè el següent que fa aquesta persona és dir que he pensat molt aquesta idea i la veig viable, no? I ja està. I ja comença a dir la seva opinió personal. Falta explicar-li a la persona que rep el correu per què és important aquesta reforma, per què és important aquesta iniciativa i per què és beneficiosa per al medi ambient i per al canvi climàtic i també per a ella. Diu, crec que de tots els que hi som en la colla, pleonasme. Este i sobra. Per què sobra? Perquè tenim explícit el complement al qual hauria de substituir. Recordem que l'única funció del pronom feble és fer que no aparega un complement. Així, si jo em pregunte, no? I jo intente veure a què fa referència este i, me n'adone que fa referència a en la colla. En quin lloc? Tots els que som, a on? No? On som tots? En la colla. Eixa en la colla, que és el que jo m'autoresponc, està explícit. Com està explícit, este i sobra. Este i tindria sentit si no apareix en la colla. I molt de compte amb això és una de les errades més greus perquè sembla que este i sona com molt xulo, però realment és incorrecte si no l'utilitzem com toca. D'acord? Per tant, és un pleonasme el que tenim per així. I ja finalment diu, la proposta de la companyia és la següent. Si ens donem d'alta, ens recompensen amb 400, 200 per a cadascun. Sí que sí l'explica un poc com funciona la proposta, però ja dic que falta informació dels beneficis que l'empresa de les plaques solars li ha comentat a aquesta persona i que aquesta persona ha de comentar-li al seu company o companya, d'acord? Falta informació, bàsicament. Així, el cadascun és incorrecte perquè seria per a cadascun o cadascuna, en aquest cas cadascun, perquè parla de Miquel, cadascun de nosaltres. Si no, podem dir per a cada un, i ja està. Però eixe de nosaltres caldria especificar-lo i seria millor. Després així diu pensa-to, que està incorrecte. Recordem que seria pensa-t apòstrof o. És la inversa de la manera que ho ha fet aquesta persona. I ja finalment l'última incorrecció que li remarquen diu l'avantatge de les plaques solars. I és un barbarisme. És una errada prou grossa. En valencià no és avantatge, sinó que és avantatge. En castellà sí, ventaja, no? Les ventajas, però en valencià és una forma diferent i a més és masculina. Els avantatges dels plaques solars són clars, no? I ja expliquem què és el que passa. Per tant, torna a passar el mateix que comentàvem en moltes altres tasques que hem vist que han sigut no aptes. Realment torna a dir que una tasca és no apta normalment amb una argumentació clara, no? És molt difícil que ens diguen que la tasca és no apta i que no siga real o que s'hagin equivocat, perquè sempre hi ha una argumentació real al darrere que cal tindre en compte i fer-la correctament per a futures tasques, no? Així, el més important que observem és, com bé li comentava el corrector, falta informació, no ens adequem realment al que ens demanava la tasca perquè falta informació que hauríem de comentar per tal que la persona que rep la informació i este correu electrònic tinga perfectament tota la informació que necessita per entendre els beneficis que li suposa la instal·lació de plaques solars, no només des del punt de vista econòmic, sinó també des del punt de vista de medi ambient, que és el que faltava per comentar. Si a aquesta incorrecció li sumem la quantitat de dades de nivell inferior que apareixen com accents, com els apòstrofs i guionets de pronom feble que apareixen, com el pleonasme que hem comentat, o fins i tot com els barbarismes, com el contratada, que és incorrecte perquè li falta una C, i la paraula avantatge, que és incorrecta també, ahí tenem ja la resposta
de per què aquesta tasca ha obtingut malauradament un no apte. Per tant, torna a dir que és imprescindible saber llegir entre línies ben bé què és el que ens demana la tasca i lluir-nos sempre en base al que ens demanen, no? I fer el que ens diuen. Si al cap i a la fi és seguir les indicacions i no eixir-nos massa del camí. Espero que ho tingueu un poc més clar com sempre. Ens veiem en futures tasques i que vagi molt, molt bé.